Cròniques de Gothel. Capítol 138. Clons mortífers entre fongs gegants. El grup s'endinsa a la infraoscuritat per una cornisa des d'on podem contemplar tot el panorama. Veiem l'aigua amb alguns peixos de formós tamany que també il·luminen la gruta. Ens mostren una illa enorme amb una construcció no natural al centre estratègic. Ens sembla veure una criatura alada entre el bosc de fongs. Alistair està amb suors febrils, com si tingués visions. Baixem amb cordes fins l'aigua i Eisenhorn convoca el vehicle amfibi per arribar a una cala de l'illa i així explorar una part sense assolir gaire risc. El príncep Elf ens ajuda a passar sense rastre fins la cala amb moviments gràcils i precisos. L'Elf veu un pal que sobresurt de l'aigua amb uns recipients lligats. Semblen uns fanalets. Creiem que és una trampa, però l'estant missió d'infiltració i fruit de la por al desconegut, no parem a veure què és i arribem a la cala apresurats. Ens dirigim amb sigil cap a un bosc de fongs gegants. Lucien, el primer, veu una construcció estranya, com una valla de reixa metàl·lica recobrint tot un perímetre que emet un soroll més estrany encara. El príncep agafa un tros de fong d'on surt un núvol verdós i el llença contra la tanca.
Comença a sortir fum i fa olor de xampinyons a la brasa. Ens dirigim a una cava a la baia amb el penya-segat i la traspassem lateralment amb molta facilitat. El Metabart cada cop està més pàl·lid i distret. Lucien, però, li sembla veure uns dispositius que va veure el castell dels nazis. Semblen un fanalet. Anem cap allà i veiem que dins del fanalet hi ha un cap. L'escena que ve a continuació és tan grotesca com dantesca. Primerament, Lucien veu que és el seu cap, quedant petrificat com la pedra a l'instant. El tros de carn decapitada amb rostre del nostre amic pronuncia unes paraules. Bratac tira el fanalet al terra i el destrossa, presa dels nervis, abans que reaccionem, aconseguint que el cap rodi per terra per acabar als nostres peus. Per sortir del xoc, ens adonem que hem caigut a una emboscada vil i sanguinària i ens cau una pluja de fletxes infernals. Sembla que estem rodejats per algunes criatures per sobre dels fongs. Són molt àgils i certers. A l'il·luminar el seu rostre, veiem clarament un Lucien saltant per sobre dels fongs amb el seu arc disparant sense pietat. Segurament és un clon. Hi ha 3 més que salten entre els bolets i disparen al grup per flanquejar-lo, centrant els atacs en el nostre Lucien, que cau en un combat fulminat i clavat al terra. El coronel Douglas Arthur Mortimer, amagat, els hi dispara amb precisió, mentre Gorthol i Bratac escalen fins a dalt d'un bolet per donar bona compte dels clots mortífers. Els nostres enemics acaben fugint i se'ns fa impossible fer una persecució en condicions. El grup baixa dels bolets com bonament pot per curar-se i guarir-se i descansar, que bona falta ens fa. Continuarà.